La piscina municipal coberta de l'Hospitalet de l'Infant acollirà novament sessions de fisioteràpia aquàtica destinades a dones operades de càncer de mama. En aquesta ocasió es durà a terme a partir d'aquest 20 d'octubre cada dimarts d'11 a 12 del matí i els divendres de 2:15 a 2:45 del matí. Aquest és el quart any que ho fem a través aquí a la piscina de l'Hospitalet de l'Infant, fruit d'un conveni que es va signar a l'octubre de l'any 2012 entre l'Ajuntament, l'àrea d'esports i l'Associació Espanyola contra el Càncer. L'objectiu d'aquest conveni era actuar i prevenir el càncer de mama i ajudar a que les dones que han patit aquesta malaltia tinguin una major qualitat de vida. L'entrada serà gratuïta per a les empadronades al municipi i tindrà un preu d'1,5 € per a les persones de fora de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Aquestes sessions tenen diversos objectius. El primer és la prevenció de limfedema. Quan una dona ha passat per un càncer de mama i li han extirpat els ganglis axil·lars, té un risc relatiu de tenir un limfedema en un futur. Llavors facilita això, que aquesta dolència, si no s'ha donat, no es doni, i si s'ha donat, portar-la millor. Però no només es tracta d'una teràpia estrictament física, sinó que té una altra dimensió. És una activitat grupal, sempre t'ho passes molt bé, molt més bé que si fas tu alguna cosa sol, i a més el fet d'estar amb unes dones que han patit el mateix que tu, que és una malaltia que és dura, ja ho sabem tots, doncs això es dona una mena d'empatia que dona que aquesta activitat tingui molta adherència. És a dir, les dones que comencen a fer-ho continuen, perquè s'ho passen molt bé, es troben amb les seves amigues i és una activitat que té molta rebuda, sempre. Aquesta és una de les activitats aquàtiques incloses dins del programa Molt per viure de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Catalunya contra el Càncer de Tarragona, i que compta amb la col·laboració de l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Les interessades en rebre aquest servei gratuït de fisioteràpia i rehabilitació especialitzada han de posar-se en contacte amb l'Associació Espanyola contra el Càncer o amb l'àrea d'esports del municipi.